Cada any, Torrent es transforma. Milers de ciutadans disfruten de la major festa de la capital de l'Horta Sud. Més de 8.000 fallers, 60 monuments repartits per tota la ciutat i un riu de flors per a la Mare de Déu dels Desemparats, pólvora, música i foc són els ingredients de la setmana fallera torrentina. Les falles de Torrent tenen el seu punt de partida en la nit de la planta. El muntatge de les falles més espectaculars requereixen de més dies, com el cas de la falla municipal davall el lema Torrent de Festa de l'artista Pere Baenas. Per la seva banda, la falla municipal infantil titulada Contes de paper va ser realitzada per el col·lectiu Fet d'Encàrrec. Les falleres majors de Torrent, Imma García Barat i Irene Andreu Carratalà, van estar presents i van disfrutar del muntatge dels seus monuments plens de màgia i de color. Les falles són il·lusió, pólvora però també devoció. Milers de torrentins van participar en el trasllat de la Verge dels Desemparats a l'església de l'Assumpció. Devoció, càntics a la Verge i el fervor dels torrentins van tornar a eixir al carrer on la imatge de la patrona de Torrent va rebre els versos dels seus devots. Després d'este emotiu acte, va tindre lloc la replega de premis. La falla Ramon i Cajal i Àngel de l'Alcàsser van guanyar el primer premi de la secció especial en major i en infantil, però la resta de falles premiades també van a replegar els seus palets de mans de la fallera major i de l'alcaldessa de Torrent, Amparo Folgado. Hem barregut tots els casals, ha viscut totes les falles, ha pogut conviure en molts falles d'ells i aquests moments d'alegria, de dinars, de festa i de passar-ho bé, però a més de treball, de saber que aquest treball fet durant tot l'any s'ha acabat en aquesta setmana i estan tots satisfets del treball que han fet. El 17 de març està marcat al calendari faller amb la primera ofrena. Al voltant de 4.000 fallers van oferir en el primer dia els seus rams de flors per a confeccionar el tapís del mant de la patrona. Llàgrimes, emoció a flor de pell i promeses van teixir una vesprada en el que la fallera major infantil de Torrent, Irene Andreu, van tancar l'acte. Per la seva banda, el 18 de març, 14 falles varen repetir la mateixa escena, més flors i més emoció per a tancar un acte protagonitzat per la fallera major de Torrent, Imma García, que va estar acompanyada per el delegat de Cultura, Modest Muñoz, l'alcaldessa de Torrent, Amparo Folgado, i la reina de les festes de Segor. Però de l'emoció i fervor interior, els fallers van botar de júbilo i van passar a exterioritzar-lo amb la pólvora. Molta pólvora i les noves precaucions de seguretat. La pirotècnia Cavaller va deixar bocabadats a centenars de torrentins que tots els dies a les 2:30 van disfrutar d'estos espectacles pirotècnics plens de ritme, cadència, després, com sempre, de les paraules màgiques. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. Des de la mini mascletà del dia 17 fins a la tronadora del dia de 9 de març, les mascletaes han anat creixent en intensitat i afluència sense deixar indiferent a ningú fins a arribar al dia gran. El de 9 de març, Sant Josep, és el dia de la reflexió, la missa en honor al sant i com a colofó, el ritual del foc feia acte de presència. Perquè per una part se va acabar tot, per l'altra continuen les falles, no se van acabar més les falles. L'any que ve hi haurà una altra fallera major i una altra fallera major infantil i canviaran les cares i tot. Finalment, la cremà va posar punt i final a una intensa setmana. Primer va ser el torn de l'acord d'honor infantil i d'Irene Andreu, que van indultar un record de la seva falla abans del moment de l'encesa de la metxa que va convertir el monument en cendra. I és que les falles de 2012 ja són història. La fallera major Imma García va ser l'encarregada d'escriure el punt i final amb la metxa que portava fins al monument Torrent de Festa. Molt contenta i agraïda de poder viure aquesta experiència, però la veritat és que s'ho han passat molt bé i va donar molta tristor acomiadar este any gran de falles per a nosaltres.
Les baixes temperatures de la nit i la posterior pluja han netejat les cendres de les falles. D'elles neixeran nous brots i al seu torn ompliran de records als fallers de Torrent. El foc de la capital de l'Horta Sud dona ja la benvinguda a les falles de 2013.